En aquest moment és evident que a Espanya les institucions no funcionen. És a dir, hi ha una crisi de les institucions de dalt a baix, des de la monarquia fins a tots els nivells de l'Estat i de la societat. A Espanya s'ha anat configurant una mena d'èlit político-econòmico-mediàtica, de la que probablement l'icona és Bankia, i l'explosió del cas Bankia és una mica la tormenta final que posa en evidència el que això significava, amb una promiscuitat entre política, diner i mitjans de comunicació realment molt preocupant. Tot això es concreta amb una crisi de la corona atrapada per problemes de corrupció i per problemes de falta de decòrum en l'administració de la institució. Tenim la crisi política, sobretot la crisi de deterioro i pèrdua de confiança total en uns partits polítics rodejats de casos de corrupció. Tenim la crisi de desplaçament del sistema polític cap a un cert autoritarisme postdemocràtic, amb un paper cada cop més irrellevant del Parlament. Tenim la crisi dels tribunals, i especialment del Tribunal Constitucional. Tenim ombres en la justícia, i així podem anar baixant fins a trobar-nos a la crisi territorial. L'estat de les autonomies ha estat un èxit, segons com es miri. És a dir, si es vol dir des del punt de vista que durant 30 anys aquest país, que sempre havia estat un país turbulent, ha viscut pacificat, no sé què, tal, potser sí que es pot considerar. Ara, si es mira des del problema que volia resoldre, 30 anys més tard, no només els dos problemes segueixen pendent de solució, sinó que estan una mica més a la vora, o sensiblement més a la vora, a la porta de sortida, que en aquell moment. Per tant, en aquest sentit ha estat un fracàs. Jo sempre dic que un dels problemes del disseny de l'estat de les autonomies és que es va pensar d'una manera que afavoria molt una cosa molt ancestral d'aquest país, que és el caciquisme. Jo sempre he dit que és una forma de caciquisme postmodern. Per la seva estructura, per aquesta distribució estranya d'un poder econòmic, la despesa pública molt descentralitzada, però la decisió política molt centralitzada, tot això genera uns desajustos que fa molt fàcil la creació d'espais clientelars. Però jo crec que hi ha problemes de qualitat democràtica. Crec que sí que té una cosa positiva respecte, en comparació amb el reste de l'Estat, que és que el sistema de partits ha evolucionat més ràpidament. És a dir, aquesta diferència entre un sistema de partits a 2 i 4 o a 2 i mig, com és a Espanya, i un sistema de partits a 5, 6 o 7, com és a Catalunya, jo crec que no és una diferència menor, perquè obre molt més l'espai de la representativitat, diguem-ne. Catalunya no deixa de ser, diguem-ne, un país bastant articulat, en el que els sistemes clientelars flueixen d'una manera fàcil i el sotabosc de corrupció, com veiem sovint, i com tenim casos exemplars com el cas Palau, per dir el més simbòlic de tots, per el que representa, però no l'únic, diguem-ne, flueixen amb una certa normalitat. En el fons, per la qualitat democràtica és molt important que hi hagi, evidentment, un sistema polític transparent, evidentment que hi hagi uns mitjans de comunicació que facin la seva feina i que no estiguin sotmesos en el poder polític i en el poder econòmic, però sobretot que hi hagi unes institucions intermitges que siguin capaces d'enviar missatges de baix cap a dalt i de dalt cap a baix. I això és el que crec que últimament s'està desenvolupant i des de llocs diferents i en direccions diferents, i que és un dels elements que podria fer pensar que es podria anar creant un espai civil fort que fos la base d'una trama més democràtica.
totes les societats europees són avui societats molt heterogènies, la idea de societat homogènia ja no existeix i per tant les cohesions sempre seran diguem-ne, unes cohesions formulades d'una manera molt dinàmica, pensar en societats homogènies, amb unes cohesions quasi de tipus familiar o tribal, està totalment fora de perspectiva. No són tant factors d'aquests, aquest tipus de coses, com una voluntat de fer un projecte que realment valgui la pena. Llavors, doncs, hi ha una dinàmica de motivació social que porta en aquesta direcció, ja que tenim una oportunitat de, per dir-ho així, fer un país nou, fem una cosa que valgui la pena i aquesta dinàmica s'imposa, o si no, correm el risc que ens passin les mateixes coses que estan passant ara, diguem-ne, no? A vegades s'ha dit, no? Aquí, en el moment de l'inici de la transició, es va crear una administració nova. Es podia haver aprofitat l'oportunitat de fer un model d'administració molt més modern i molt més diferent. No es va aprofitar. Doncs que no tornem a cometre errors d'aquests, no? Jo no crec en una, no sé com dir-ho, en una disposició natural de principi que garantitzi res, no? La cultura democràtica, d'una manera o altra, per dir-ho així, s'imposa sempre des de baix. És a dir, la inèrcia de les institucions és la contrària. La inèrcia de les institucions, la inèrcia de tot focus de poder és la voluntat de poder. Per tant, més poder. Per tant, si no es limita des de baix, i aquesta és la funció, aquest és el sentit de la política democràtica, que sigui l'arma amb què es poden defensar l'abús de poder els que no tenen, doncs malament rai, no? Si hi ha una oportunitat, si hi ha una possibilitat, és molt més fàcil generar una dinàmica positiva, creativa, i realment és el que tindria sentit, el verdader sentit d'un procés d'independència seria això, intentar fer en el sur una societat amb models del nord. Jo per mi ho tinc claríssim, és a dir, jo crec molt amb els sistemes de circumscripcions uninominals, és a dir, en la que cada diputat té un territori en el que s'ho guanya i s'ho perd. Per tant, cap diputat es pot amagar sota les faldilles del poder burocràtic del partit. Això hi crec moltíssim. I llavors jo crec que això s'ha de corregir a la proporcional. Un sistema electoral s'ha d'acostar al màxim possible a un home, un vot, que és un principi bàsic o un cap, un vot, com deien a la Revolució Francesa, que és un principi bàsic de la democràcia. Jo crec que un dels problemes que hi ha en aquest moment, no només a Catalunya, sinó en el sistema democràtic en general, és els partits polítics, que necessiten d'una renovació amb totes les de la llei. Aquesta renovació no la facilita gens els tipus de partits que tenim nosaltres amb aquest sistema de llistes, que és igual que siguin obertes o tancades, són llistes, i en tant que són llistes hi ha un senyor que mana i les posa i els altres li deuen el seu càrrec. I per tant això és un sistema piramidal contrari als elements bàsics de la democràcia. L'element bàsic de la democràcia és l'autonomia personal, que cadascú sigui capaç de decidir pensar i decidir per si mateix. I si els diputats no són capaços de pensar i decidir per si mateix, què els hi volem demanar als ciutadans? Jo vull un sistema en què quan uns quants diputats d'un partit polític votin lo contrari que el reste del seu partit, sigui el més normal del món, perquè aquests senyors es deuen al seu electorat i a la seva consciència. I aquestes dues coses en democràcia són irrenunciables. Hi ha una gran quantitat de parafernàlia molt cara que no serveix per res. És a dir,
els cartells, els mítings, si els mítings es fan perquè surtin 30 segons a la telenotícies, doncs escolti, no 30 segons, vagin amb un programa de 3 hores, si volen, a discutir, però normalment i amb regularitat, i no 8 o 10 a l'hora, sinó de 2 en 2, i amb unes regles del joc realment obertes i tal, i s'estudiaran molts diners, no costarà, les campanyes seran baratíssimes i hi haurà molt menys excuses per això, no? Per aquesta cosa sempre d'alguna manera ens hem de finançar. Jo crec que amb els mitjans de comunicació actuals es podrien fer campanyes electorals extraordinàriament barates. Fer arribar permanentment la pressió de baix cap a dalt. No? Aquesta és la qüestió fonamental. No? I això es pot fer per moltes maneres. Això es pot fer si hi ha una premsa realment democràtica i oberta. Això es pot fer amb les noves tecnologies de la comunicació. Això es pot fer amb unes institucions intermitges potents i fortes, el paper que en aquest país han fet institucions, no sé, com Òmnium Cultural o com l'ANC, o com... Bueno, en el cas, ara me'n referia concretament al cas del procés d'independència, no? Els partits polítics han fracassat amb dues coses, que eren les seves dues feines principals. Una, la representació, i l'altra, el proveir de càrrecs competents per la gestió de la cosa pública, de quadros competents per la gestió de la cosa pública. Bueno, doncs, la via de que no fracassin amb això és obrir-los a més, fer-los a més permeables, fer-los a més democràtics.